Estudi gramatical en base a l'expressió collons. Veiem com és de ric el vocabulari català amb la paraula collons. Si la paraula va acompanyada d'un numeral, té significats molt diferents. Un significa car, val un colló. Dos significa valentia, té dos collons. Tres significa menyspreu, m'importa tres collons. Amb el verb canvia el significat. El verb tenir indica valentia, aquell té collons. Però amb admiració pot significar sorpresa, té collons. I amb afirmació significa enveja, quins collons que té. Amb el verb posar indica un repte, sobretot segons on es posen. Va posar els collons damunt la taula. Estar també significa menyspreu, estàs molt de collons. El temps del verb utilitzat canvia el significat de la frase. El present indica molèstia o fàstic, no em toquis els collons. El reflexiu significa vagància, s'està tocant els collons. I l'imperatiu significa sorpresa, toca't els collons. Els prefixos i sufixos modulen el seu significat. A expressa por, acollonit. Des significa riure, descollonar-se. Ut indica perfecció i satisfacció, collonut. I assos indica indolència o abúlia, collonassos. Les preposicions matisen l'expressió. Per exemple, de significa quantitat, feia un fred de collons, o també èxit, va anar de collons. Per significa voluntarietat, ho faré per collons. Fins expressa el límit de guant, n'estic fins als collons. Amb indica valor, és un home amb collons. Sense indica covardia, és un home sense collons. El color, la forma, la polidesa o la mesura també tenen significat. El color violeta significa fred, em van quedar els collons morats. La forma significa cansament, tinc els collons quadrats. El desgast indica experiència, en tinc els collons pelats. La mesura expressa rancúnia o enfadament, en tinc els collons plens. La mida i la posició són molt importants. La mida els té ben grossos, la posició els té ben posats. Però hi ha una mida màxima que no es pot superar. Té uns collons com un toro. I si s'ultrapassa la mida màxima, aleshores indica vagància o feixuguesa. Té uns collons que se'ls trepitja. I també existeix una mida mínima, de colló de mico. La interjecció significa sorpresa, collons o desengany. I quan algú t'emprenya massa, no hi ha frase tan afortunada com dir-li «Ets un torracollons». Científicament són molt importants, els collons vull dir, ja que en aquest lloc hi resideix la voluntat. Ho farem de collons. I d'aquí en surten les ordres. Em surt dels collons. L'estat anímic queda molt ben reflectit. Així, el depressiu diu «Tinc els collons per terra». I l'eufòric diu «Em va sortir de collons». Són signe de desaprovació quan un diu una tonteria. Quina collonada! I pels amants de la gastronomia no hi ha res millor que finalitzar un bon sopar tot dient «Recollons, quin sopar!». I finalment, ja que heu tingut la paciència d'arribar fins aquí, res millor per acabar que dir «Sou collonuts!».